L'augment demogràfic que han experimentat alguns pobles aquests darrers anys fa que s'hagin de crear noves places escolars, principalment per infants de 0 a 3 anys. Porto Colom i Cas Concos, al municipi de Felanitx, comptaran ben aviat amb escoletes municipals. Aquest solar, anex al col·legi públic de Cas Concos, ha estat comprat recentment per l'Ajuntament de Felanitx. Ara s'han d'adjudicar les obres de la nova escoleta municipal i el setembre del 2010 hauria d'estar en funcionament. Tindrà dues aules per a un màxim de 27 alumnes. Els pares veuen amb molt bons ulls aquesta nova infraestructura, ja que des de fa 35 anys el servei d'escoleta es dona dins el mateix col·legi. Muy mejor, y los niños tienen más espacio y más variantes para sea esportiva o algo. A mí me gusta mucho y la cuadrilla también está más grande para los pequeños. Claro que sí, es muy importante. Yo he padecido muchísimo tiempo no tener una escoleta para dejar a mis hijos y para trabajar, para todo. Sobre todo los inmigrantes que no tenemos los abuelos aquí generalmente o no tenemos con quién dejar nuestros hijos, es muy importante. Los que también estrenarán escoleta ben aviat serán el veïnat de Porto Colom. L'augment de població dels darrers anys ha disparat la demanda d'aquest servei. Cada vegada hi ha més creixement. És a dir, que jo crec que amb la construcció d'aquestes dues escoles, tant la de Cas Concos com la de Porto Colom, se donarà un servei i quedaran places per un futur. Les obres de la nova escoleta ja estan acabades. Només hi manca instal·lar el mobiliari perquè pugui entrar en funcionament a l'inici del curs escolar.